Hola, preciosos! Avui us explicaré un altre conte. Però aquesta vegada estic convençuda que sí que el coneixeu. Avui us explicaré un conte on hi ha tres germans que han de viure algunes aventures. Hi havia una vegada tres germans porquets, on un, el petit, era molt simpàtic i molt juganer, però no li agradava gaire treballar. Era una miqueta gandul. Tenia un germà mitjà, hola, que li agradava molt cantar la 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 i tocar instruments. I tenien un germà gran, hola, nois, germans, ja han fet els recados que havíeu de fer? Mira que sempre hem de fer les coses que toquen, que era el més assenyat de tots. Un dia, els tres germans, el gran, el mitjà i el petit, estaven al menjador de casa i la mare se'ls va acostar i els va dir: fills meus, penseu que ja us heu fet grans i jo no puc estar tot el dia amunt i avall darrere vostre. I menys ara amb el confinament, fer la feina de casa, connectar-me a l'oficina amb el teletreball, perquè ja també estaven confinats, sabeu? I clar, no pot ser tots aquí tot el dia tabalant amunt i avall. Ja sou grans, hauríeu de marxar de casa i buscar-vos i fer-vos la vostra caseta. Això sí, tots sols, perquè clar, no ens podem barrejar. Els germans es van posar una miqueta tristos, el petit, perquè va dir: clar, i ara com ho faré per anar a jugar amb els meus amics? I la mare li va dir: doncs ja hi jugaràs i pots quedar a casa teva. Ah, vale. El germà mitjà va dir: ostres, mare, i a mi? Els meus instruments on els guardaré? I la mare li va dir: doncs posa't un armari a casa per guardar-te tots els instruments. El trombó, l'acordió, la flauta, tots els pots guardar a casa teva també. Ah, d'acord, mare, ja el faré l'armari gran, doncs. I el germà gran, que tot assenyat, li va dir: tens tota la raó del món, mare. Et donem més feina que no pas tranquil·litat. No pot ser. Hem de fer la nostra vida. I sí, sí, així ho van fer. Tots tres, xino-xano, se'n van anar a passejar pel bosc i a veure si descobrien què podien fer per construir-se una casa ben bonica. La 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 la, li lori la la. Jo no em vull cansar, eh? Jo ben aviat la faré i així m'aniré a jugar amb els meus amics i banyar-me al riu. Home, no, no cal. Sí, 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 jo vull anar a tocar la flauta travessera. A veure, oh! Oh! Mireu! Heu vist allà que hi ha? Un munt de palla! Uala, vaig a fer la meva casa de palla! Sí, sí, sí. I el porquet, que es va posar allà al racó, va començar a agafar un manat, cordill i xic-xac, xic-xac, i ho tenia lligat. Manat, manat, i cordill i xic-xac, xic-xac, i ho tenia lligat. Manat, manat, i cordill, cordill, i xic-xac, xic-xac, tenia lligat. I al cap d'una hora i mitja ja havia fet la seva barraqueta i havia trucat als seus amics per dir-los: nanos, jo ja tinc casa meva feta, ens anem a banyar al riu. Només volia jugar. Els altres dos germans van seguir pel bosc. I el germà mitjà, que li estaven vinguent ganes de tocar una mica la flauta, va veure un munt de troncs i va dir: ep, jo ja he trobat com faré la meva caseta. Agafaré aquests troncs i em faré una casa molt més forta que la del petit. I sí, sí, així ho va fer. Va agafar els troncs, posava el tronc, posava un altre tronc, posava un clau, feia cloc, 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 tronc, tronc, clau, cloc, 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 tronc, tronc, clau, cloc, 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 tronc, tronc, clau, cloc, cloc, cloc. I així fins que va fer totes les parets de la casa. I per últim va fer la teulada, que utilitzava el mateix sistema. Tronc, tronc, clau, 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 tronc, tronc, clau, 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 tronc, tronc, clau, clau, clau. I així va acabar la casa. Ell va necessitar un dia i mig, però va acabar supercontent. A més, s'havia fet un armari gegantí per guardar tots els instruments.
Per últim, el germà gran va seguir el seu camí i quan va trobar un magatzem ple de totxanes va dir: "Ep, ja sé on compraré els materials per fer-me casa meva." Sí, sí. Va anar, va comprar totxanes i va comprar ciment. "Senyor, que em ven totxanes i ciment, moltes gràcies." I ell, tot eixorit, va trigar uns quants dies, va trigar 10 dies a fer-se de casa. Sí, sí, 10, una darrere de l'altra. Imagineu-vos. I amb tota la paciència del món va fer els fonaments i va començar: "Totxana, totxana, ciment, ciment. Totxana, totxana, ciment, ciment. Totxana, totxana, ciment, ciment. Totxana, totxana, ciment, ciment." I així va fer una paret, i una altra, ep! Va fer totxana, totxana, ciment, ciment, totxana, un forat per la finestra, totxana, totxana, ciment, ciment. I així va fer totes les parets i la teulada. Els porquets vivien feliços cadascú a casa seva. Però va arribar un dia que mentre estaven a cadascú a casa seva, per aquell bosc es va sentir un... Au! A veure què es va sentir? Au! Ah! Què era aquell au? I de cop i volta el porquet va dir: "Mira per la finestra i veu que s'acosta per allà." Toc, toc. Qui hi ha? El llop. I què vol vostè, senyor llop? Carn. Carn? No n'hi donaré pas jo de carn, que no en tinc a casa meva. Fugi, fugi, que no penso obrir. Pues bufaré i bufaré i la teva casa destrossaré. Sí, home, no ho facis, això! A veure com ho fa, això! Ai, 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 la casa va sortir volant! Ai, corre, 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 corre! Ai, el porquet petit se'n va anar corrents a casa del seu germà, del porquet mitjà, i li va dir: "Germà, germà meu, no saps el que m'ha passat. Ha vingut un llop a casa i escolta, que em va dir que tenia gana, que volia menjar. Jo li dic que no l'obria i he tirat la meva casa per terra. Ja veuràs, a veure si s'acosta ara." Toc, toc. Qui hi ha? El llop. I què vol, senyor llop? Carn. Carn? Però si aquí som vegetarians, no en tenim de carn. Quan bufaré i bufaré i la teva casa destrossaré. No, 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 no ho facis! No, no, mira la casa, aguanta la casa. Ai, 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 que s'està començant a moure! Corre, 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 corre! Ai, que ens agafa aquell llop! Anem a casa de l'altre germà. Els dos germans van arribar corrent a casa del germà gran i li van dir: "Germà, germà, ha vingut un llop i se'ns volia menjar. Ha bufat la casa, l'ha tirat a terra. Ja veuràs com vindrà aquí, també se'ns voldrà menjar." "No patiu, germans, ja veureu que no vindrà." "S'acaba de sentir la porta, ens amaguem a sota el llit." "Qui hi ha?" "El senyor llop." "I què vol vostè, senyor llop?" "Carn." "Carn? I d'on la vol treure, la carn? Que no som pas un restaurant aquí, eh?" "Pues bufaré i bufaré i la vostra casa destrossaré." "Ai, me sembla que no. Bufa, bufa, llop, ja pots bufar. No ho aconseguiràs. T'has cansat de bufar, senyor llop." "Sí, sí. Germans, ho veieu, tranquils. L'únic que pot passar és que el senyor llop s'aixequi i se n'adoni compte que tenim una xamaneia, però el que hem de fer nosaltres, mireu, és portar la olla i posar-la a dins del foc, que s'escalfi bé l'aigua per fer un bon caldo, ja ho veureu, ja. Poseu l'olla al foc, vinga, va. A veure, a veure..." I de cop i volta se sent que per les totxanes s'està enfilant. Oh, el llop s'enfila per la xamaneia i salta... I... el cul, pim, pam, pum, toma, llop, toma! I el llop va fugir amb el cul ben escaldat. Cames, ajudeu-me! I els tres germans van fer una escudella boníssima amb aquella aigua que havien posat a bullir i amb la que es va escaldar el cul.
el llop ferotge. I conta contat la història dels tres porquets. Ja us hem explicat. Podeu aplaudir si us ha agradat. Adeu, preciosos i precioses. El meu ajudant també us saluda. Adeu. Adeu.